l'última edició del Covermut es va haver de suspendre pel pas d'una dana que va deixar pluges intenses aquí a Cubelles. D'altra banda, aquestes pròximes setmanes hi haurà diverses activitats agrupades en la Setmanal Consum Responsable. A més, el 25 de novembre Cubelles tornarà a mostrar-se contrària a la violència masclista, amb tot un seguit d'actes per aquest Dia Internacional, el 25 de novembre, i la coincidència d'aquestes i altres qüestions d'actualitat ens han fet convidar en aquesta entrevista de YouTube de Ràdio Cubelles a la regidora Núria Planes, que és responsable de Dinamització Econòmica, Igualtat i LGTBI de l'Ajuntament de Cubelles. Núria Planes, benvinguda, gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. I bé, hi ha hagut totes aquestes qüestions que estan coincidint en aquesta època de tardor. En primer lloc, comencem pel que ha passat més recentment, que ha sigut la celebració o la no celebració finalment del Covermut. En principi teníem agendada també aquesta entrevista per fer una valoració del Covermut, finalment però no s'ha pogut fer. Sí que hi havia una aposta per fer aquest Covermut una altra vegada un acte potent, malauradament però el temps ho va impedir. Bé, com ho expliqueu també i quin balanç feu de com va anar tot plegat aquesta suspensió? Bueno, hi ha molta feina darrere que no ha sortit a la llum, que malauradament no s'ha pogut celebrar. El Covermut és una fira que, a part del tema festiu i tal, és fora de la temporada d'estiu, que és una de les coses que jo volia fer a la meva regidoria, és descentralitzar totes les activitats fora de temporada. Llavors, era molt interessant que el mes de novembre el passeig els pogués omplir, com va passar l'any passat, que vam considerar que va ser un èxit. Llavors, l'hostaleria del passeig estava esperant amb moltes ganes el tema del Covermut i l'ambient festiu que genera això. Malauradament ens ha coincidit amb la dana, tot i que aquí a Cubelles no hi ha hagut desperfectes greus, però ens ha impedit fer el Covermut. Hi ha molta feina darrere que no ha sortit a la llum, que ha sigut que s'ha treballat molt i que esperem que aquesta feina continuï els propers anys. Però ara molta gent em pregunta si es canvia de dia. Llavors, és una fira que venen molts expositors, que venen de fora i que és molt difícil trobar una data per tornar a fer aquest event. No és una data que sigui fàcil de trobar, perquè els expositors han de coincidir amb el temps i van a altres fires i tenen altres tipus d'activitats. Llavors és molt complicat tornar a reproduir una altra data a aquesta fira. Llavors ens haurem d'esperar fins l'any que ve, tot i que això no descarta que fem altres activitats als passeigs que no siguin el Covermut. Perquè la resposta que han rebut després de la suspensió per part dels que hi havien de venir o de les parts implicades, quina ha sigut? Comprensió? Més aviat? Sí, els expositors ha sigut comprensió i per part de la gent que havia de venir com a professionals cap problema. El que sí que l'hostaleria estava esperant molt aquesta data perquè és una data que tenen omplert i que és un pulmó d'oxigen que fa que el passeig funcioni molt bé aquestes dates per la gent que ve, per la gent que es queda a dinar, per la gent que visita Cubelles que normalment no ho faria i això, la veritat és que ha deteriorat una miqueta el passeig en aquest sentit. Haig de dir, ara que estic aquí, que haig de donar les gràcies perquè amb totes aquestes contraprogramacions, comunicació, heu estat amb nosaltres tota l'estona, informant, a través de les xarxes, en últim moment, en dies de festa, la brigada també va treballar. No és fàcil trobar gent que estigui treballant quan hi ha un pont. I van treballar el dissabte del pont i vam treballar per muntar i vam treballar per desmuntar quasi al mateix moment. Doncs jo vull agrair a tot l'esforç de tota la gent que al final no s'ha vist, però que hi ha un esforç darrere que s'ha fet. Hi ha prevista però cap compensació o indemnització d'aquest tipus? Encara estem fent el tancament d'això perquè clar, hi ha unes despeses que ja s'han de pagar igualment i el que sí que de cara a l'hostaleria que estava esperant aquest dia, que havia fet una còpia de producte, intentarem fer alguna cosa per compensar aquest dia. En els propers dies estem vehiculant alguna cosa per intentar compensar això.
Bé, doncs del QuberMove passem a d'altres qüestions, també doncs, per exemple el mercat setmanal, no? de cada divendres, hem tingut les experiències d'estiu, que si vol, com que és un balanç doncs, més general de la seva regidoria ho pot comentar, i després tenim el mercat setmanal de cada divendres, que hem llegit que també s'està estudiant, no? Com si es pot reformular, si no, si doncs, hi pot haver novetats de cara als pròxims anys. Què ens pot avançar doncs, d'això, del model de mercats ambulant, no? Que tenim aquí a Cubelles? La legislació dels mercats, no només d'aquí de Cubelles, sinó de tots els mercadals, estableix que les llicències s'han de donar per un període. No? Doncs ara, a l'octubre, em sembla que és el 7 o el d'octubre, finalitza i s'han de renovar aquestes llicències. Es pot renovar o es pot deixar de fer, diguéssim. Nosaltres hem optat o treure concessió nova. O sigui, nosaltres podem fer 3 opcions. Deixar de fer-les, perquè ja hem acabat el període, ja decidim que no. Es renoven aquestes llicències o es treu una nova licitació per unes noves parades i tal. Nosaltres hem decidit renovar aquelles llicències que caduquen, que són unes 25, em sembla, que caduquen ara i s'han de tornar a renovar. I nosaltres hem decidit per la renovació d'aquestes llicències i de seguir continuar amb la dinàmica del mercat, incorporant inclús nous productes. Per això hem agafat una empresa que ens farà uns certs estudis dels productes que podrien incorporar, una mica de l'equilibri del mercat, si està equilibrat, si no, de la distribució de les parades, quan s'ha de segregar el mercat i s'ha de posar en una altra ubicació perquè hi ha alguna activitat. Doncs hem agafat una empresa que ens farà tot aquest estudi per fer les noves licitacions. I com li deia també doncs, com van anar els mercats d'estiu, n'hem parlat a la ràdio, no? I va haver doncs, l'experiència de la fira d'artesania, no? Que es deia Summer Market, i després doncs, un mercat més com el Mercadal dels divendres allà al Passeig de la Marina. Així breument, si ens pot fer també un balanç de com va anar l'estiu. Al Summer Market, com que tenim un passeig que no hi ha comerç, que el comerç és molt poc, llavors el Summer Market doncs, ha funcionat molt bé perquè combina l'hostaleria, tot suma, no? Doncs en aquest moment no resta res i va sumant. I el Summer Market ha funcionat molt bé, tot i que també hem vist alguna disfunció de que hi havia masses parades iguals, no? Doncs igual de bisuteria, doncs ho hem de regular d'alguna manera. O sigui, al final era la primera vegada que es feia, volíem veure també com funcionava, quina recepció tenia de la gent, perquè coses que en altres llocs funcionen igual aquí no, no? Doncs sí, llavors hi ha alguna cosa que s'ha de millorar amb el tema d'organització i amb el tema de la distribució de les parades perquè sigui més equitativa, però en principi el Summer Market l'evolució seria positiva. I el Mercadal d'estiu, tot i que clar, el tema és trobar una ubicació que sumi. Vam pensar que el Passeig de la Marina aniria bé, que estava allà a la platja de les Gavines, i vam pensar que el Passeig de la Marina anava bé, ho vam fer in extremis, doncs ara hem de fer la valoració amb els paradistes perquè hi ha moltes disfuncions, hi ha gent que està contenta i hi ha gent que no. Llavors, doncs, tornar a trobar per veure de cara a l'any que ve si volen repetir l'experiència, si no volen. La nostra idea seria ampliar parades, perquè al final un mercat de 10 parades, tot i que van ser a l'últim moment, no? Doncs tot un mercat de 10 parades no té massa sentit. Si són més, doncs perfecte. I la intenció és repetir-ho, les dues experiències? Primer hem de fer la valoració amb ells, a veure si volen repetir l'experiència o no, perquè ells demanaven altres ubicacions, però clar que no estan al mapa en aquest moment. Entesos, una de les decisions que hi ha hagut també ara recentment aquesta tardor per part del govern municipal, que no és només de la seva regidoria, però també doncs, de rebot doncs, afecta directament, és el tema de la brossa, no? El canvi de la taxa d'escombraries. Vam poder parlar, per exemple, doncs, amb el president de l'Associació de Comerciants, que doncs, posava una mica en alerta d'aquests canvis, no? De la taxa d'escombraries i de cara també al futur model de recollida i com els pot afectar a les empreses i als comerços. Com ho han treballat també des de dinamització econòmica i també quin missatge els donen als comerços doncs, de cara a aquests canvis en la taxa, que
de mitjana gairebé és doble, no? En el cas dels comerços no puja tant potser com els habitatges particulars, però és un augment de més d'un 80%. Sí, jo em vaig reunir amb ells perquè, com tu dius, no és una cosa que fem nosaltres des de la Regidoria de Promoció Econòmica, però sí que és una cosa que ens afecta directament. Llavors jo em vaig reunir amb ells, els hi vaig explicar, amb la primera tinent d'alcalde també ens vam reunir, vam estar explicant àmpliament de com per què sortia aquest import i per què sortia aquesta taxa, que era una obligació de la directriu europea, i els hi vam explicar tal qual ho sabem nosaltres, vull dir que aquí tenim poca cosa a gestionar. Simplement el que vam recollir algunes demandes que ells feien també, el tema de bonificacions. És un sistema que penalitza més el que menys recicla, de fet. Llavors, tots els sistemes de reciclatge hem d'aprendre nosaltres a produir menys residus. Llavors, que en aquesta línia estem tots. Llavors, vam recollir algunes demandes que feien respecte als horaris de la deixalleria, respecte per accedir a aquestes bonificacions que hem ampliat. Sí, perquè comentaven que molts són llogaters, és a dir, que no són els propietaris dels locals i aleshores poden tenir dificultats, no?, accedir a aquest Aquí hi ha un problema legal. La taxa s'imposa al propietari i al canvi el beneficiari és una activitat que fa un llogater. Llavors aquí no queda més remei, és igual que amb els pisos de lloguer. La taxa d'escombraria s'imposa al propietari i el propietari és el que repercuteix aquesta taxa amb el llogater. Al final han de quedar amb un acord perquè si es bonifica una taxa que el llogater també tingui benefici d'aquesta bonificació. I d'altra banda també deien que hi ha activitats que potser generen menys residus que d'altres i que trobaven que hi havia pocs barems en aquest sentit per acollir-se a una rebaixa que s'havia fet bastant generalitzat. Sí, de fet, jo aquesta taxa no la porto jo, ni la regidoria no la porto jo. Nosaltres vam recollir tots els aspectes que ells ens van dir i els traspassem a l'òrgan gestor, que és el que ho pot gestionar. Nosaltres aquest traspàs sí que l'hem fet, però no podem fer res més. De cara a pròxims exercicis, els agradaria potser refer-ho hem de veure... des del punt de vista comercial, potser una altra part del govern té un altre punt de vista, no? Però almenys... al final tots som responsables, no? Nosaltres intentarem equilibrar això perquè ningú... El que no pot ser és que perjudiqui molt amb una part i que benefici l'altra. Entenem que tots ens perjudica, a ningú li agrada pujar impostos. Jo crec que a cap de les persones del govern ens agrada pujar impostos, però hi ha coses que s'han de fer. Llavors, és una decisió que no ha sigut fàcil, que no ha sigut així alegre, però que s'ha de fer. Vull dir que hi ha una normativa europea que si no ens penalitzarà a nosaltres com a administració si no ho fem així. Llavors, hem fet aquest repartiment, a veure els números de l'any que ve, com surten, a veure el benefici del tema del reciclatge, a veure si suporta aquesta despesa i s'ha d'anar valorant. D'altra banda, ara s'acosta ja al Nadal. No sé si hi ha també previst donar suport a cap campanya de foment del comerç local per part de l'Ajuntament, si ens pot revelar si hi haurà fira de Nadal, no? Just estem amb això. Encara no et puc fer spoiler d'això perquè estem amb això. Estem a prop, però encara no prou. Estem a prop, però encara no prou. Sí, just no puc fer cap spoiler sobre això. Però esteu treballant... Estem treballant amb això, sí. Amb la línia aquesta. I diria que sí que ens queda més a prop la Setmana del Consum Responsable, que de fet també està pensada això, en aquesta època prèvia, però Nadal, però que ja hi ha moviment comercial, no? Això, els Black Fridays i Cyber Mondays i tot això. Però just seria l'altra banda, seria el del consum responsable. Exacte. Llavors seria per evitar tot el tema del consum impulsiu de Black Friday i tal. Es farà unes campanyes dirigides a actes a la biblioteca de difusió del tema del que és el consum responsable, justament que no és això del Black Friday que deies tu, i es farà campanyes, per exemple, dels embolcalls
que també va a veure amb el reciclatge dels embolcalls dels bocates, doncs una cosa que sigui sostenible, que perduri amb el temps, que no llancem més residus del compte, no? Després hi ha campanyes als instituts, hi ha alguna cosa al mercat, difusió, farem una campanya per aquest sentit, que just ara està veient la llum també, vull dir, anem una mica contra rellotge. Aquests pròxims dies el programa sencer. Sí, el programa està ja, està calent. Serà del 22 al 30 del novembre. Molt bé, doncs de seguida la gent que tingui interès trobarà els detalls a la web de l'Ajuntament ben aviat o a les xarxes socials de l'Ajuntament. No sé si vol afegir res més pel que fa a dinamització econòmica, perquè si no passarem a l'altra regidoria. No sé si té cap altra qüestió que no haguem repassat i ens vulgui comentar. Constantment estem estudiant activitats i propostes per desestacionalitzar les activitats, que no es faci tot l'estiu i que la gent pugui tenir un moviment de restauració, de consum al poble, que això creiem que és el que fa falta també, perquè a l'estiu funciona molt bé, des de Setmana Santa fins al setembre-octubre, però sí que veiem una davallada molt important en el tema del consum i en el tema de la restauració durant la temporada d'hivern. Llavors, volem fer activitats que faci que de comarca vagin fluctuant la gent. Ara la gent anirà a la Fira de Santa Llúcia de Canyelles la setmana que ve. Doncs aquesta mateixa gent que pugui venir una altra activitat que es faci a Cubelles i que no fa falta que vingui la gent de Barcelona o de Lleida, que la gent de la vora vagi al turisme comarcal. Doncs farem activitats intencionades per fomentar això. Perfecte, doncs passem ara a les qüestions d'igualtat LGTBI. Per exemple, ara recentment Cubelles s'ha unit per primera vegada a l'Octubre Trans. Com ha anat també i què s'ha volgut posar sobre la taula amb aquest Octubre Trans que s'ha treballat també de manera comarcal, oi? Sí, amb l'Octubre Trans passa que la gent que està fent la transició, té molt poca visibilitat. Encara hi ha molt prejudici, hi ha molta por a sortir a la llum i a donar a conèixer la seva pròpia experiència i volem revertir una miqueta això. Doncs també hem fet un punt a l'Espai Jove perquè els joves que es trobin o que estiguin interessats o que vulguin demanar informació puguin fer-ho, i també al Violeta farem com una línia més per fer més visible tota la problemàtica de la gent transsexual. Vam tenir un taller que va ser molt interessant, però que vam veure que hi havia molt poca gent. Vull dir que animem a tothom que surti, que vegi que és una realitat i que ho visqui des de més normalitat, com es veuen altres tipus els homosexuals. Amb això em recorda una mica com estàvem fa 30 anys amb els homosexuals. Doncs amb això, amb els transsexuals, encara tenim una mica el tema de visibilitat, i per això hem ficat el tema de l'Octubre Trans, que anirem ampliant durant els propers anys, anirem ampliant amb aquesta línia. També aquesta tardor han tornat a engegar els cursos al Centre Violeta, uns cursos que n'havíem parlat també anteriorment en entrevistes a la ràdio, que van costar potser d'arrencar. Per temes de contractació, per temes legals, però els cursos funcionen molt bé, s'omplen, els tallers també la gent va, participa, els cursos funcionen molt bé i és continu, com que són períodes curts, no són cursos molt llargs, que no sigui un curs escolar, doncs són cursos de 3-4 mesos i llavors la gent va rotant d'un curs a l'altre i aquests cursos s'omplen fàcilment i la veritat és que l'acceptació és molt bona. I quin tipus d'oferta es vol posar la programació del Centre Violeta, així grans trets, quins són els temes que es volen tractar o que hi ha interès, que la gent... Doncs ara, tot el tema de la pressió estètica, que és la línia que comencem ara una mica més profundament, doncs el tema d'acceptació del seu propi cos, del tema de la sexualitat, de moltes tallers tipus teràpia,
no? De persones que han tingut algun tipus de conflicte en la seva vida amb l'aspecte sexual o amb el tema estètic, i doncs molta de comunicació, molt de taller interactiu, que estan acceptant molt bé. I bé, sense marxar dels temes del Violeta, sempre hi ha unes dates en el calendari marcades que són especialment rellevants. Una serà aquest mateix mes de novembre, el dia 25N, que és el dia contra la violència masclista. Ens pot avançar també que tindrem aquest mes de novembre per commemorar o per reivindicar també... Mira, aquest és el dels dies que tant de bo no haguéssim de celebrar. El dia 25N és un dels dies que tant de bo no els haguéssim de celebrar i que arribi un dia a la ràdio i dir que mira, aquest 25N no tenim que fer res perquè ja no té sentit. Doncs això no, actualment no passa, hi ha moltes víctimes i el que farem un homenatge a les víctimes que hi ha hagut aquest any del tema de violència masclista. Tindrem cantades de cançons del Cor de l'Espiga que ens estan fent un repertori específic per aquest dia. Els castellers ens faran un pilar de dones, llegirem el manifest i farem un acte simbòlic per fer un homenatge a totes aquestes víctimes que han hagut aquest any a l'estat espanyol. Tot això es farà el mateix dia 25? 25, sí. El dissabte previ farem un acte conjunt amb els ajuntaments de Cubelles, Olivella i Canyelles, al Consell Comarcal, que una mica la primera part d'aquest dia, que sempre fem conjuntament amb el Consell Comarcal, que col·laborem molt, i el 25N aquí a Cubelles. I d'altra banda, una altra data assenyalada serà el 8 de març, o sigui que aquí això ens queda bastant més lluny. Si ho de Nadal t'he dit que no et podia fer spoiler, o del 8 de març. Ho comento perquè precisament farà 10 anys el Violeta, el pròxim 8 de març, no? I bé, segurament pel dia a dia potser encara queda lluny, no? Però vaja, serà una data no només especial perquè és el 8 de març, sinó perquè en el cas concret de Cubelles farà 10 anys. Farem alguna cosa especial, sí. Sí, aquest 8 de març farem alguna especial. Bé, en tot cas, ja fa 10 anys que tenen un centre Violeta, que també considera que si realment l'any que ve ja s'arriba als 10 anys, consolidat i... El que volem també fer que el centre Violeta surti a l'exterior, o sigui que volem donar a conèixer la Violeta des de l'exterior també, no? Doncs, de la manera també que anem a l'Espai Jove a fer segons quines activitats, fer activitats a la biblioteca, perquè sí que la gent va al Violeta, però volem que la gent del Violeta surti a fora, no? Doncs sí, ja farem alguna cosa. Fantàstic. I després també s'estan impulsant, això lliga amb les seves dues regidories, plans d'igualtat per a empreses, oi? Sí, estem assessorant. I hi ha hagut interès també, perquè a més és una necessitat, no? Bueno, una obligació legal en alguns casos de tenir un pla d'igualtat. Això costa molt, costa molt. Encara les empreses no estan conscienciades. Sí que hi ha gent que pregunta, però bueno, nosaltres fem aquest assessorament gratuït a les empreses perquè implantin el seu propi pla d'igualtat. Tenim diversos models i bueno, és una cosa des d'aquí que animo totes les empreses que ho facin. I d'altra banda, des de l'inici del curs s'ha tornat a engegar l'Espai Concilia, aquest servei de cangur o de casal gratuït per a les famílies, en col·laboració amb el Consell Comarcal del Garraf. Que ara també es fa a l'hivern a la temporada de... Això li anava a dir, tant com valora aquest curs, com si també la gent ja té més la dinàmica d'anar-lo fent servir a les escoles i també el que oferiran de cara al Nadal o les vacances escolars. De veritat, va ser un servei que va costar molt d'implantar, però que cada vegada s'està acollint més gent, cada vegada estem ampliant més, amb més escoles, amb més punts i tal, i també estem ampliant en dies, no? Doncs ara, per la temporada de Nadal, clar, la gent que té problemes de conciliació, que ha de fer les coses i que no té mitjans i no té estructura familiar com per fer activitats, doncs ha de seguir tenint aquest servei, no el pots parar perquè hi ha gent les vacances de Nadal. Llavors, aquest servei també el mantindrem durant les vacances de Nadal, també pels matins, i bueno, doncs la veritat és que hi ha molta bona acceptació. Està obert a tothom, no? Sí, a través de la pàgina web s'ha d'omplir un formulari i a través de la web és fàcil i bueno,
i de moment ens trobem que anem complint totes les expectatives de places. Sí que hi ha un límit d'hores per utilitzar el servei, però nosaltres també ens adaptem si veiem una família que necessita més hores. De moment no hi tenim conflicte en aquest sentit d'hores. Entesos, doncs, tot el que teníem previst a l'entrevista ho hem anat repassant i li torno a oferir, doncs, com abans amb l'anterior regidoria, si hi ha cap altra qüestió, aspecte d'igualtat o LGTBI que no haguem repassat i vulgui esmentar també. No, el tema de la gent que vagi... Nosaltres pengem tot el que fem a les xarxes del Centre Violeta, que vagi mirant, que es vagi apropant, que vagi participant, que per això fem les coses, perquè la gent participi. Doncs Núria Planes, responsable, regidora de Dinamització Econòmica, Igualtat i LGTBI, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies a tu. I bé, aquesta entrevista, ja ho sabeu, la podeu recuperar sencera al nostre canal de YouTube i seguir tota l'actualitat municipal, com sempre, al nostre portal radiocubelles.cat. Gràcies per seguir-nos. Fins la pròxima.